Hola, sóc jo, el de la tele. Gràcies per ser una setmana més aquí, en aquesta cadena de televisió que us vull recordar que és la meva. Avui, per començar, us he d'explicar una notícia que he llegit i que m'ha deixat sense paraules. Podeu veure, és que m'he quedat sense paraules. Crec que estem davant la Tercera Guerra Mundial i n'estic convençut. El que us vull explicar ara és un xoc brutal de dues generacions. És un xoc entre dos mons irreconciliables. La Barbie ha dut als tribunals a la Bratz. Sí, de veritat, us ho juro. Es veu que el dissenyador de la Bratz treballava abans per la Barbie i ara s'acusen de plagi de deslleialtat. Ja m'imagino a les dues nines declarant als tribunals. Serà increïble. Segons fonts judicials, això de fonts judicials sempre queda bé i queda molt sèrio. La jutgessa del cas serà la Chochona. L'advocat defensor de la Barbie serà, com no, el Ken. I l'advocat defensor de la Bratz serà el Madelman. Es veu que la notícia ha causat un daltabaix en el món de les nines i els ninos del món mundial. No s'ho esperaven. A més, la llei de protecció dels menors farà que les barriguites i els pinipon no puguin assistir al judici. Més que res per evitar futurs traumes. La cosa està que la Barbie ja s'ha fet gran i es veu que les preadolescents prefereixen a la Bratz. És que es veu que menja hamburgueses, porta pírcings i, a més, vesteix més extremada. Vaja, que se li veu el tanguilla. Ja ho veieu, els anys passen per tothom, fins i tot per la pobra Barbie. Es veu que qui ja s'ha indignat per aquesta notícia és la Barbie sense ric. Sí, la regidora de Convergència i Unió, que des de fa uns mesos jo li vaig posar el sobrenom de Barbie sense ric. Doncs això, que la Maria sense ric ens ha fet saber que la Bratz és una mala nina, Es veu que, a més, la senyora sense ric declararà en aquest judici com a testimoni de la Barbie i explicarà al tribunal que la Bratz és una mica trepa i que, en el fons, és una ordinària perquè mastega xiclet en públic. I això mai ho faria, perquè sóc molt educat. I això d'aquest judici el que ha fet és obrir la veda. Ara tothom vol denunciar a tothom. Perquè tingueu una idea, les barriguites han denunciat o volen denunciar els pinipon per acoso sexual. Bé, en català, però és que a vegades em critiquen perquè dic moltes castellanades, en català seria per acos. Acos com els polos aquells de la marca del cocodrilo. Acos. Doncs és fortíssim. El col·lectiu de nines inflables s'estan plantejant de portar als tribunals una empresa de la Conca d'Òdena, una empresa que ens porta el nom d'Igualada molt alt. I el nom de la Conca d'Òdena és l'empresa Ultramàgic. Sí, es veu que els d'Ultramàgic han copiat el mateix sistema que les nines inflables per funcionar, per fer funcionar els globus. Perquè es veu que els globus d'Ultramàgic necessiten un cremador a sota i les nines inflables en necessiten un que vagi cremat a sobre. Bé, ara ens centrarem en temes locals. Ja sabeu que la directiva del Club Futbol Igualada ha presentat la dimissió. O no. Bé, ara sí, ara no, ara sí, ara no. Com qui desfulla una margarida. Aquesta margarida és de plàstic, no la podem desfullar. Bé, o com qui canvia d'opinió cada cop que va al lavabo. Doncs us he d'anunciar que jo em presentaré per ser el nou president del Club Futbol Igualada. Berenguer, em sap greu, però ja ho tinc decidit. El meu objectiu com a president serà portar l'Igualada a la Champions League. Sí, de veritat. A més, no us penseu que em conformo amb això. Ja he fet ofertes a l'Eto'o, al Deco i al Ronaldinho. I a més, el patrocinador de l'equip serà Discoteca La Sala. Increïble, esteu flipant. A més, també he parlat amb els de la Discoteca La Sala per veure si els entrenaments els podem traslladar allà mateix. És que aquesta seria la manera d'evitar l'absentisme laboral d'aquests tres. Com a entrenador he pensat de fitxar el Maradona. Sí, perquè hem de buscar un entrenador comprensiu amb les tres tristes estrelles que fitxaré. A més, el director tècnic serà l'Ernesto de Hannover i el coordinador de viatges serà el Melendi, amb aquelles trenes i grenyes que porta. L'última novetat és que la Maciel serà la massatgista. És un frau, ja ho sé, com el la-la-la. Com a porters no hauré de fer cap fitxatge. He pensat amb els porters de la sala. A més, són alts i forts. Col·leguilles, per cert, aprofito que estic parlant d'ells, que són collonuts i molt bona gent, li podríeu dir als vostres companys, els que estan a dintre, que quan arribi, que m'han d'obrir les portes i no cal que pagui entrada. Ni jo ni els meus acompanyants. Això ja ho tindreu en compte.
Penseu que confio en vosaltres pel meu projecte, pel Club Futbol Igualada. Continuem parlant d'esports i d'esports locals. Per desbandada, la de l'Igualada d'hoquei. Amb qui jugaran l'any que ve, si tothom els hi ha marxat? Es veu que les noves incorporacions els hi demanaran el DNI el dia del primer entrenament. Sí, de veritat. Com que no els coneix ningú, es volen assegurar de que siguin ells i que no portin dobles. Què passa amb els dobles, tio? Fins aquí una estona. Molt bé, gent, bon programa. Suposo que ja haureu vist que el programa d'avui tenia millors guions. M'he fulminat els antics guionistes. Estava molt cansat d'ells. I he fitxat un guionista d'aquests com cal. El que passa és que el tinc amagat a dalt a les golfes. És una miqueta esquerp, una miqueta raro. Però bueno, vaig a veure què em diu. Què tal, guionista? Com ho portes? Aquí estic acabant de fer 4 coses que les tenia embastades i sembla que ja ho acabo. Per cert, ja t'han explicat el tema dels horaris, no? No, i seria bo que ho expliquéssim aviat, perquè em convé, perquè tinc feina i haig de fotre el camp. Bueno, això de fotre el camp, jo t'explico. L'horari és molt fàcil, de dilluns a diumenge, 24 hores al dia. I no pateixis pel menjar, Et portaré uns frucos i uns bollicao. No, a mi, si m'has de portar coses de casa, porta'm panteres rosses, per exemple, perquè això del bolicau a mi no m'agrada. Vale, no pateixis, et portaré panteres rosses. Això està millor. Per cert, què, m'estàs fent un bon guió per la Sant Barbenent? Hòstia, doncs no sé què és el que haig de posar, perquè estava intentant fer una cosa, però ara se m'ha marxat del cap. El que passa és que, saps què passa? Que fa 4 dies teníem aquí que volíem que no posessin abocadors, perquè es veu que ja no en volen més aquí a la comarca, i resulta que m'he donat compte que tenim una vaga d'escombraries i que hi ha més merda que no pas si tinguéssim els abocadors. O sigui que som ja nosaltres uns abocadors a la comarca i vull mirar de tirar per aquí. El que passa és que tampoc no em fot molta gràcia. Això de la merda a mi no m'acaba d'agradar. Està bé. O sigui, podríem dir que la Conca és una merda. Molt bé, bueno, tu continua per aquí, m'agrada aquesta línia, segueix per aquí. Home, el que sí que és veritat és que temps en tinc, perquè si tinc que treballar aquests horaris amb les banderes roses, doncs mira, ja anirem fent. Vaig a buscar-te unes panteres roses. Per cert, vols dir que no tiren molts greixos i això? Això és igual, mira, l'únic que pot passar és que em torni calvo. No em veurà ningú, és veritat. Adéu! Apa, adéu-siau. Vinga, deixa'm acabar, que si no, no ho enllesteixo, això. Adéu! Apa, adéu-siau. Condena. A veure si ho trobo.